El qui funda l'empresa és l'Agapit Borràs Pedemonte, que la funda a Calella. Ells són de la família és de Calella, el 1894, amb el Frare Higròmetre, que és el primer producte que no té res a veure amb una joguina, però és el primer producte que el peu i l'origen de tota l'empresa familiar. L'higròmetre Frare, la seva funció el que fa és predir el temps que faran les properes hores. En aquella època els pagesos no sabien el temps que faria l'endemà i motivat poder per una necessitat que tenien aquestes persones, com eren els pagesos, i juntament amb la creativitat que tenia el meu besavi, es va idear aquest producte, que el va fer primerament per regalar amb els amics i suposo amb l'entorn amb què ell es movia, però de seguida algú el va empènyer a dir «Ostres, d'això em pots fer un producte i començar-lo a fabricar i a comercialitzar». I el 1896 es mou a Mataró. En aquella època el tema de comunicacions era molt important. Mataró era una ciutat molt més ben comunicada amb Barcelona i amb tot el territori espanyol, etc. Aleshores era molt més fàcil per a l'empresa que pogués créixer i desenvolupar-se a Mataró. Es va començar amb el tema de la joguina, iniciat per el segon producte que va fer, que és el Zootropo, que és diguéssim, un dels productes inici del cine. No va inventar-ho ell, però va fer servir aquest producte d'una manera de veure el cine com un article que pels nens podia ser divertit. A l'Agapit Borràs desenvolupa molts productes, desenvolupa nous jocs i amb nous dissenys, i el seu fill, Enric Borràs, és el que agafa el relleu de tot aquest desenvolupament de productes i els adapta a la societat i als canvis de la societat d'avui dia. I és el que també desenvolupa tot el que és els Jocs Reunits, la màgia i altres productes que avui dia encara estan vius en el mercat. Sobretot perquè viu l'època, o viu una gran part de l'època, de molts avanços en la societat, cotxe, avió, hi ha jocs que són, diguéssim, el viaje en dirigible, que se'n diu, que era una gran novetat en l'època. El fet de fer una màgia, per exemple, podia venir de veure espectacle de màgia i de com, ostres, com puc agafar jo i posar-ho això dintre d'una caixa perquè els nens en puguin gaudir. El meu pare va fer un pas molt important en l'empresa. El meu pare va introduir en el mercat espanyol molts, o tots, molts no, jo diria que tots els jocs més famosos, tots els jocs de sobre la taula més famosos que avui dia podem conèixer. Parlo de Monopoly, parlo de Trivial Pursuit, parlo de Scrabble, parlo de Connector, parlo de molts jocs, de Cluedo, de Risk, però l'empresa en tota la seva història, amb els seus 100 primers anys d'història, no s'ha mogut mai de Mataró i del carrer Sant Agustí. Com a filosofia d'empresa i la tradició ha estat sempre buscar un producte que sigui, sobretot, educatiu i lúdic. Les dues coses van conjuntes, és a dir, que sigui molt educatiu pels nens i pels no tan nens, que és també molt important tenir aquella xispa infantil pels adults. Doncs és important no perdre aquesta il·lusió, és important mantenir la il·lusió, sobretot fent joguines, i que aquesta il·lusió es quedi transmesa i es quedi palesa amb els jocs i joguines que tu estàs posant en el mercat, posant a les mans dels nens.